El negre abans no era considerat bonic, o almenys el nom de la beutat no el posseïa. Però ara de la beutat n'és l'hereu i l'amic, i a la beutat li donen el nom de bastardia. D'ençà que tota mà usurpa la natura, creant bellesa amb un art fals i manllevat, ara, sense cap nom ni sagrada clausura, la bellesa ha de viure en un lloc profanat. La meva amant té els ulls negres com el carbó, i com que el front s'hi ha bé, confegeixen laments per les que amb colors clars punyen la creació, ja que no sent boniques, es posen pintaments. Però els laments són vells, i avui tothom alena que la bellesa hauria de ser sempre morena.